Ara estem aquí al Parc de Mollà, que estem celebrant el 15è plec de la sardana, Vila de Mollà. És un parc preciós per poder-hi ballar sardanes i per disfrutar-hi molt. Estem molt contents perquè fa 15 anys que l'estem fent i cada any, gràcies a Déu, ha sigut un èxit. Esperem que la gent d'aquí disfruti molt ballant sardanes, que és el que volem. Que salti molt i marxi content cap a casa. Thank you.